a través de la literatura, a través del mar i de Hemingway, amb El vell i la mar, Laura. Exacte. Una novel·la mítica, històrica. Una novel·leta va guanyar el Premi Pulitzer perquè Hemingway va ser un escriptor que va començar fent de periodista, exercint el periodisme, i de fet aquesta pràctica del periodisme l'ha portat també a tenir una vida molt turbulenta, que moltes vegades també això ha fet que la seva fama a vegades sigui també extraliterària. Es coneix de Hemingway la seva afició, per exemple, per la tauromàquia, ha fet d'ambaixador en aquest sentit de l'afició de la Fiesta Nacional Espanyola, va estar aquí a la Guerra Civil Espanyola i va fer propaganda directament, va apostar pel bàndol republicà i, per tant, se'l coneix molt en aquesta dimensió també extraliterària. És indubtable que va guanyar el Premi Nobel de Literatura per obres com El vell i la mar o Per qui repiquen les campanes, en aquest sentit, obres que formen part ja de la història clàssica, dels clàssics de la literatura. I aquesta és una novel·leta que és molt curiosa perquè és una història de lluita personal, de lluita en què t'enfrontes a la naturalesa, els elements en estat més salvatge, com podria ser la lluita de l'individu contra la naturalesa, emblematitzada en aquest cas en el mar, i la lluita d'un pescador amb un peix que és finalment pescat, i és una història d'un vell que ha tingut una relació de mestre-deixeble amb un noiet. Avui parles en diminutius, la novel·leta... No, dic novel·leta perquè és curta, és el que en anglès en diuen novel·la, en el sentit aquest que és breu. Jo pensava, no sé si ho dius perquè la vam llegir quan érem bastant joves. Mira, jo ahir feia un apunt en el meu Facebook dient la diferència de la lectura de quan jo la vaig fer, quan tu dius quan érem molt jovenets, que llavors la llegeixes d'una determinada manera, i com l'he tornat a rellegir ara. Canvia. Moltíssim. Home, per això et dic que novel·leta... Canvia moltíssim. Ho era quan érem petits, però... Quan ets petit, el que veus en aquesta novel·la, quan ets jove, doncs veus una història més o menys iniciàtica d'algú que ha tingut una mala ratxa, ha estat un pescador de molt de renom, però que ara les coses no li van gaire bé, s'ha tornat vell, ja no té la força, etc. No ha tingut la sort, el cop de fort... Exacte. I aquest noiet, amb qui ha mantingut aquesta relació de deixeble-mestre, els seus pares l'obliguen a anar amb altres pescadors, al final és una feina i per tant ell pesca sol. Llavors un dia ell vol recuperar aquesta fama, vol presentar-se a la societat d'una determinada manera i surt a pescar i pesca un gran peix. Un peix amb el qual estableix una lluita cos a cos, diríem, en què el peix el va arrossegant i la barca, ell va a remolc del peix, i hi ha un moment en què és la relació entre la vida i la mort, ets tu o jo, el pescador i el peix pescat, i no saps si el peix, igual com se'n va mar endins i l'allunya de la terra, igual anirà avall, i per tant, ell està disposat a que sigui un duel, diríem, a vida o mort, ja no té res a perdre aquest senyor, aquest pescador. I aleshores, en aquesta situació, finalment pesca aquest gran peix, i és el peix més gran que mai s'hagi vist, un peix més gran que la seva pròpia embarcació. I aleshores aconsegueix gairebé agermanant-se amb el peix. Hi ha moments en què ell passa gana i diu, tu també estaràs passant gana, el que jo tenia per posar en el teu ham ho comparteixo amb tu, hi ha un diàleg així, que és un diàleg interior en el fons, i finalment, quan l'aconsegueix matar i ell ha guanyat, el problema és que els taurons és un peix tan gran que amb la sang que ha vessat se'l mengen. I com que se'l mengen, quan ell torna cap a port, només queda del peix l'esquelet, diríem, l'espina, que dona comptes de la magnitud d'aquell peix, del tamany d'aquell peix, de la mida enorme, però al mateix temps és un triomf agredolç perquè no n'hi ha quedat la carn que amb aquells els guanya la vida. Clar, llegit quan ets jove ho veus d'una determinada manera. Ara de gran jo penso que probablement el que veus aquí és que és la lluita de l'individu contra la societat, contra la imatge que a vegades projectem en la societat, com volem estar a l'alçada d'aquesta imatge, com a vegades els monstres més terribles no són els que et trobes en el mar, sinó els que són en els teus propis companys, a la teva societat, aquesta rialla, aquesta burla insidiosa que es fa molt sovint d'aquest vell, i ell enyora el nen i aquesta relació pura, que vindria aquí per la bondat del nen, contrastant amb la idea del mal, que a vegades no fa falta trobar-te un gran monstre, sinó que ho veus en les persones que ens envolten. I ara que parlava justament de peixos,